Hola, mireu, ara mateix me n'anava a cosir. Voleu vindre amb mi? Anem! Cusc des dels 11 anys, així que des de xicoteta la moda sempre ha sigut la meva passió i ha format part de la meva vida. El que més m'agrada fer és patronar. És la part més complexa, però és la més interessant. He fet milers de dissenys i he cosit moltíssimes prendes, tant d'home com de dona, vestits de festa, faldes, tratges per a homes. En cada una d'elles intento superar-me i posar un poc més de la meva essència. A l'hora de triar una carrera, el meu cor va decidir i vaig optar per la carrera de disseny en Madrid. Després del grau em sentia més que preparada per adentrar-me en el món laboral. Soc una persona determinada, perfeccionista i treballadora, amb capacitat de lideratge i treball en equip. No em fixe en les errades, més bé busco una solució. Com a experiència tant professional com personal, em van oferir la meravellosa oportunitat de poder treballar per a la marca Hollister en l'estranger. Em van formar per a tot tipus de prendes i per a tot tipus d'estils, pensant en el passat, el present i el futur. I vaig acceptar, perquè reptes en la costura és el que més m'agrada fer. Allí he après moltíssimes coses i em sent més formada que mai. Ara que ja conegueu la meva passió per la moda, agrairia poder compartir-la amb tot el vostre professional equip.